Bé, i als Estats Units, Donald Trump dona el seu vistiplau perquè Oracle i Walmart prenguin el control de l'aplicació xinesa TikTok, propietat de l'empresa ByteDance. D'aquesta manera, i a l'espera d'un acord, paralitza temporalment fins diumenge que ve la seva prohibició de descàrrega al país que avui havia d'entrar en vigor. La nova companyia es dirà TikTok Global, tindrà directius nord-americans i crearà 25.000 llocs de feina. Trump havia acusat l'aplicació de vídeos curts i l'aplicació WeChat de ser eines del Partit Comunista Xinès per robar dades personals dels usuaris nord-americans.